Molt il·lustre senyor ministre, excel·lentíssim senyor ambaixador d'Espanya a Andorra, secretària d'Estat de Salut del Govern d'Andorra, amics tots, bona nit a tothom. Gràcies per ser-hi aquí amb nosaltres. Avui donem una altra mostra del que pot ser la col·laboració del teixit associatiu del nostre país i d'una fundació, concretament de l'Associació contra el Càncer d'Andorra i la Fundació Jacqueline Prader. La nostra col·laboració ha estat intensa en els darrers temps i fins i tot jo diria que cal remarcar que la primera conferència pública que va fer la Fundació Jacqueline Prader, a inspiració de la nostra presidenta, la senyora Jacqueline Prader, va ser precisament sobre el càncer, amb un dia internacional del càncer, coincidint amb un dia internacional del càncer. I d'això fa molts anys, portem ja 8 anys de col·laboració estreta, que recentment ha pogut cristal·litzar fins i tot amb un fet tan notable i notori com una mobilització, que jo crec que li podem dir així, popular, a través de mitjançant la caminada contra el càncer que vam celebrar coincidint amb la fira, que en broma dèiem, en broma, però ho dèiem, aviat es parlarà del dia de la caminada, no del dia de la fira. És una pretensió que tenim. Aquesta pretensió és una pretensió sana, que ens perdonareu per l'excés d'optimisme, però crec que es basa en el fet que any rere any hem anat superant tant la participació de la gent del nostre país com de la recaudació, que no deixa de ser també important, la recaudació econòmica que permet a Sanca facilitar a les persones que pateixen i que ells coneixen càncer en el nostre país, ajudar-los a facilitar la vida, perquè és així, de fet. Avui, doncs, una mostra més d'aquesta col·laboració. Tenim persones aquí de reconegut prestigi a la taula que, a més, ens aportaran informació sobre alguna cosa que jo no vull amagar que des del primer moment en què vam parlar del tema de la conferència amb el Josep Saràbia, amb el president de l'associació, va haver-hi una espècie de neguit per al fet que el càncer infantil és quelcom que sembla que es vulgui com amagar, com ignorar, quan és qüestió dels altres, perquè és molt dolorós, realment. Tindre un fill, una criatura, un parent, un nebot, amb un càncer, evidentment és una cosa que és doblement dolorós. Però mai és trista la veritat, diu el poeta, el que no té remei, i avui l'hem de posar sobre la taula i és per això que hem organitzat aquesta conferència amb un cert xic d'atreviment per transmetre a la població aquesta inquietud que té l'associació, que té la Fundació Jacqueline Prader. Bé, sense més, dono la paraula a en Josep Saràbia, el president de Sanca. Josep. Gràcies, Josep. Bona tarda. Primer de tot, agrair a la Fundació Jacqueline Prader que ens permet muntar aquest esdeveniment. L'associació per si sola no ho muntaria, ja que no té recursos prous per arribar a fer una conferència d'aquesta mena. Agrair a les dues persones que ens faran de ponents, a la doctora Núria Pardo García, que és excap d'Oncologia de Pediatria de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona i presidenta de la Fundació Enriqueta Vilavecchia, i el senyor Joan Torné i Corcoy, que és president d'Amics Joan Petit Nens contra el Càncer Fundació. El nom se les té. Primer de tot, agrair a tothom que hagi vingut i la intenció que avui és parlar una mica del càncer infantil, tenint en compte que aquí a Andorra és una mena de càncer que es veu menys que els altres càncers, simplement no perquè no existeixi, sinó perquè no tenim, evidentment, un mòdul d'oncologia infantil. Tots els nanos que tenen aquesta malaltia directament van a Barcelona i ens passa una mica desapercebut. Fins i tot a la CAS, quan demanem dades, ens diuen que com no són treballadors no tenim constància d'aquesta malaltia. Cada un té el seu punt de vista, nosaltres no compartim aquest punt de vista, però és la realitat.
Suposo que a poc anirem tenint més tard o més d'hora les estadístiques del país quina incidència té el càncer infantil. Però la realitat és que existeix. I on avui el que ens faran és una conferència d'una mica de què hem de fer o com hem de tractar quan tenim el càncer infantil. Evidentment, som conscients de que a qui li toca és una malaltia molt dura, perquè els pares que tenen un nano que està patint la malaltia, volent o sense voler, estan patint ells al mateix temps la malaltia, els afecta directament, tenen que desplaçar-se a Barcelona, tenen que estar amb el nano baix i a vegades la seva vida professional queda una mica malmesa. Si això ho apliquem en famílies monoparentals, evidentment encara queda molt pitjor perquè tenim una llei d'acompanyament avui per avui que no cobreix aquestes àrees. Una persona quan té una malaltia al seu fill o la seva filla i tenen que desplaçar-se, si és una família monoparental, l'única persona que està a càrrec dels nanos té que marxar, està a Barcelona i a partir d'aquí se li complica una mica la seva existència. Primera, perquè no està treballant, segona, perquè no està al país per fer la documentació que la CAS li demana a vegades i per això està l'associació per intentar ajudar-los amb tot el que puguem. Sense més dilació, passo la paraula a la doctora Núria Pardo, que ens explicarà com poder tractar el tema de la malaltia i ens ho dirà molt millor que no pas jo, que jo només puc explicar la situació que tenim al país. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Se sent? Bona tarda a tothom, autoritats, públic. Moltes gràcies per convidar-me, perquè jo tinc molts lligams amb Andorra, perquè he pogut tractar pacients d'aquí d'Andorra i conservo bons amics. Comencem ja. I què us podria dir jo del càncer? D'entrada us podria dir que quan jo a l'any 1975 vaig acabar medicina i vaig pensar a què em dedicaré, recordo que quan vaig fer les pràctiques al servei de pediatria, només entrar vaig veure un nen que tenia uns 9 mesos, llavors, amb uns ulls blaus increïbles. I jo el mirava i no tenia cabell i vaig preguntar al que era cap de la sala en aquell moment què té aquest nen i em va dir una leucèmia, però no t'encarinyis massa amb ell perquè aquest nen es morirà. Allò em va deixar absolutament afectada, realment. Li vaig agafar molt de carinyo al nen, vaig estar amb ell, vaig col·laborar amb el tractament d'aquest nen. A més, aquest nen era de Cerdanya, era de Prullans, el poble de Prullans, i el tinc aquí com si fos avui mateix. Tinc la seva cara, tinc el seu nom, els seus cognoms i el dels seus pares. I sé que uns pares en una situació així pateixen no molt, sinó moltíssim. Però què podem fer? Doncs és molt difícil lluitar per prevenir el càncer, perquè hi ha campanyes per prevenir o per diagnosticar precoçment el càncer de mama, el càncer de pròstata, el càncer de pulmó, etc. Però en el cas dels nens, els càncers dels nens evolucionen de forma rapidíssima i quasi bé no dona temps a fer cap campanya ni de prevenció ni de detecció. De totes maneres, a poc anirem veient com o què podem fer per intentar donar-nos compte que un nen pot tenir un càncer. Quins seran aquests signes d'alarma? Mentre es preparava aquesta xerrada, em va arribar un article molt recent en què, com podeu veure, és un estudi molt ample, global, que es va fer l'any 2017 a 195 països i van treure una sèrie de conclusions. Jo he posat les 3 que més m'han impressionat, i és que durant tot l'any 2017 es van diagnosticar en el món 416.000 casos nous de càncer en nens. En el món, nens de 0 fins a 19 anys d'edat, perquè els neonats també poden tenir càncer. Un nen recient nascut pot ja tenir càncer.
Fins i tot pot tenir càncer un nen en la fase fetal, en el si de la seva mare, quan està intraútero. Per tant, totes les exploracions, tot el seguiment de l'embarassada és importantíssim per poder detectar qualsevol alteració. L'altre punt és l'impacte que aquesta malaltia que es traduïa d'aquesta malaltia. Cada any els tumors infantils donen la pèrdua de més de 11 milions d'anys vida saludable. I, per un altre costat, tenim també un tema important i és que la taxa de supervivència als països desenvolupats arriba al 80% en aquest moment. Fantàstic, però als 5 anys del diagnòstic. Però en els països que no tenen la sort d'estar entre els països desenvolupats, doncs no arriba al 40%. I fins i tot hi ha països que no arriben al 20%. Per tant, ja veiem que hi ha unes diferències tremendes entre països, per molts motius, econòmics, socials, dificultats de diagnòstic, dificultats de tractament, nivell intel·lectual, nivell socioeconòmic, sociosanitari, és a dir que, clar, tot és important. La veritat és que a llarg plaç tot podríem dir, tot és economia, sí, realment és economia, però també és nivell social, nivell de formació, educació de la infància, educació dels adults, és a dir que es barregen tots els camps. Per un altre costat, a Espanya, jo he buscat la possibilitat de trobar estadístiques d'Andorra i no he trobat res. Ara m'han acabat de confirmar que realment és molt difícil de fer-ho, però jo crec que en aquest punt s'hauria de posar un interès especial d'intentar aconseguir aquestes xifres de casuística perquè són vitals, tal com veiem després, per posar en marxa tota una sèrie de programes. A Espanya, segons el Registre Espanyol de Tumors Infantils, es diagnostiquen 156 casos per milió de població menor de 14 anys cada any. I 950 casos nous de 0 a 15 anys, 450 entre 15 i 19 anys. És a dir, que en total, en el Registre Espanyol de Tumors Infantils, anualment es registren, es dona informació de 1.400 casos nous. A Europa podem dir aquestes xifres, que més de 15.000 casos de càncer per any en menors de 18 anys, més de 3.000 nens per càncer moren cada any i el càncer és la primera causa de mort per malaltia. Després veurem que hi ha altres causes. La taxa de supervivència es situa al voltant del 80%, ja ho hem dit abans. Curiós, perquè quan torno a l'època antigua, quan l'any 75 jo vaig acabar la carrera de medicina, en aquells moments les xifres de supervivència eren molt inferiors. Uns 500.000 ciutadans europeus en aquests moments són supervivents de càncer pediàtric. Què vol dir això? Això és importantíssim, perquè molts d'aquests supervivents pateixen les conseqüències, les dificultats, les seqüeles de la seva malaltia que van patir a l'etapa infantil. I aquest és un tema que els governs tenen que assumir també i tenen que ajudar aquests supervivents també a tirar endavant. Aquests són els casos, els diferents tipus de tumors a la infància. I ja veieu que aquí no n'hi ha ni tumors de mama, ni tumors de pulmó, ni de pròstata. Algun cas molt estrany n'hi ha, però els tumors infantils tenen unes peculiaritats. Les leucèmies són el tipus de neoplàsia, encara que sigui líquida, perquè és de la sang més freqüent, seguida dels tumors cerebrals, els limfomes i després tot un seguit de diferents tipus de tumors
que no perquè siguin de menys freqüència són menys importants, perquè són tumors típicament pediàtrics. El nefroblastoma és un tumor típic dels ronyons. Els adults tenen carcinomes del ronyó, els nens tenen nefroblastomes. És un tumor molt diferent. El carcinoma de l'adult evoluciona lentament. El nefroblastoma del nen evoluciona rapidíssimament. Un nen de 4, 5, 6 anys està normal, està bé, i de cop i volta els pares noten que sembla que se li ha inflat la panxa. L'ha visitat el pediatre 15 dies abans i no tenia res. El porten al pediatre, toca la panxa i troba un bulto, troba un tumor, que ha crescut rapidíssimament. I aquest és el problema del càncer amb nens, que creix, que evoluciona d'una forma rapidíssima. Per això és pràcticament impossible fer campanyes de diagnòstic precoç. Després veurem què es pot fer, de totes maneres. I abans s'ha parlat dels retinoblastomes. El retinoblastoma és un tumor de molt baixa freqüència dintre de tots els càncers dels nens, però és sumament important fer un diagnòstic ràpid perquè molt probablement aquest retinoblastoma suposarà enucleació d'un ull, si vol conservar la vida al nen. Imagineu-vos què passa si el retinoblastoma afecta els dos ulls. Doncs que s'ha de treure els dos ulls. Però si tenim la gran sort de que s'ha fet un diagnòstic molt inicial, molt precoç, potser, com que les tècniques han millorat moltíssim i la radioteràpia també ha millorat molt, és probable que es pugui fer una radioteràpia molt selectiva sobre aquell trosset petit de tumor inicial i el pacient pugui conservar la visió i els ulls. Per tant, hem de vigilar molt els nens. I vigilar molt, ara veurem què vol dir vigilar molt als nens. Veiem també que entre nens i nenes hi ha una petita diferència. Els nens tenen una incidència una miqueta més elevada que les nenes. I abans hem parlat de que el càncer és la primera causa de mort a la infància, però de mort per malaltia. Però els accidents de tot tipus, accidents domèstics, intoxicacions, accidents de cotxe, etc., tenen la incidència més gran, 44% davant del 10% del càncer. És a dir, càncer, la primera causa de mort per malaltia. No passa? Anava lent. Llavors, per parlar de càncer hem de saber en què ens estem veient les cares. I què és el càncer? Ens preguntarem, perquè tothom parla càncer, però què és el càncer en si? Com podem evitar el càncer? El càncer és això que tenim aquí baix. Una cèl·lula normal es reprodueix, es divideix en dos, després aquestes dos en dos més, i arriba un moment en què una d'aquestes cèl·lules és vella. Igual que nosaltres ens fem grans, les cèl·lules també envelleixen i hi ha un mecanisme, el cos és molt llest i té un mecanisme per eliminar aquesta cèl·lula que és vella i que ja no serveix per fer el paper que tenia que fer. És el mecanisme que es diu d'apoptosi, mort cel·lular. Aquesta cèl·lula es mor i desapareix, s'elimina. Què passa si aquesta cèl·lula ha perdut el mecanisme d'apoptosi? És a dir, no sap morir-se, no sap què té que fer. Doncs què fa? Que comença a dividir-se i es va prolongant de forma exponencial, creant el que diem un tumor. Aquest tumor, aquesta proliferació de cèl·lules descontrolades i que tenen una capacitat infinita per reproduir-se i per anar creixent i per mantenir-se igual i que no es moren, si no els hi fem alguna cosa no es moren, aquestes cèl·lules van invadint tots els teixits del voltant, les estructures normals del cos, arriben fins i tot als vasos sanguinis, tenen a més capacitat
de generar vasos sanguinis nous per nutrir-se i per rebre a través de la sang aliments i poder continuar desenvolupant el seu paper, i aquestes cèl·lules que passen a la sang s'escampen a altres llocs i fan el que diem metàstasis, és a dir, fills del tumor a un altre lloc del cos. Aquesta cèl·lula tumoral té una característica que diem d'immortalitat, perquè es va reproduint, té una inestabilitat genòmica, que vol dir que els seus gens s'han activat, el que diem els protooncogens. Tots tenim alguna mínima quantitat de cèl·lules tumorals en el nostre cos, perquè hi ha uns gens especials que es diuen oncogens. Aquests oncogens del nostre cos, que tenim a la nostra genètica particular, cada un diferent, aquests oncogens estan en fase prèvia, no tenen capacitat de formar tumors, salvo que hi hagi una inestabilitat del genoma que faciliti aquesta proliferació descontrolada de cèl·lules. A més, aquestes cèl·lules tenen aquesta capacitat que hem dit angiogènica de crear, de formar nous vasos sanguinis per alimentar-se i poder-se anar reduplicant i donar lloc a un tumor. Moltes vegades jo recordo que sempre el càncer, aquesta pregunta, és hereditari el càncer? És una pregunta que se sol fer. Jo confesso, quan era més inexperta deia no, el càncer no és hereditari. Conforme s'ha anat coneixent el genoma humà, conforme s'ha anat avançant en els coneixements, s'ha vist que aquesta resposta era errònia. El càncer és hereditari, però no el càncer en si. O sigui, el càncer, en el fons, el que s'hereda és la capacitat o la facilitat per tenir un càncer. Què vol dir això? Doncs que el que heredem són tota una sèrie de gens que, si estan alterats, doncs faciliten que en un moment determinat es creï aquest desordre, diríem, de reproducció de les cèl·lules. Sabem que tenim 23 cromosomes, aquests cromosomes de les cèl·lules formen part de tot el nostre ADN i dintre d'aquest ADN els gens són els que donen tota la informació genètica, donen tota la informació perquè es desenvolupi el cos, tingui uns trets especials, tingui unes malalties o no les tinguin. Però a part d'aquesta herència, d'aquesta susceptibilitat per tenir un càncer, hi ha una sèrie de factors externs que són molt importants, moltes vegades són quasi bé més del 80% de les causes que aparegui un càncer i poden ser virus, bactèries, és a dir, infeccions. Molts de vosaltres sabeu que, no sé aquí, el govern andorrà si ho fa, però jo soc una gran defensora de les vacunes. I la vacuna del papilomavirus humà és una vacuna que sempre recomano a les meves pacients, a les noies, sobretot, als nois també, però sobretot a les noies. Per què? Perquè el virus del papiloma humà facilita que una dona, quan arribi als 30, 40, 50 anys, tingui un càncer de coll de matriu. Llavors, si jo a l'etapa juvenil, abans que aquesta dona, aquesta nena, comenci a tenir relacions sexuals i pugui contaminar-se d'aquest virus, si jo li poso la vacuna, aquesta noia fabricarà anticossos contra el papilomavirus i, per tant, tindrà més defenses per al dia de demà no desenvolupar un càncer que pot costar la vida a una dona adulta. És a dir, que durant l'etapa infantil podem fer coses per evitar el càncer de l'adult.
Les substàncies químiques també. Hi ha tota una sèrie de substàncies que poden influir en què desenvolupi un càncer. A vegades els components de les aigües molt riques en compostos nitrosos, i això es dona en llocs on hi ha molts ramats, ovelles, vaques, cavalls, sobretot, doncs aquests compostos nitrosos que filtren al terra i que després aquestes aigües depurades, lògicament, arriben al consum humà, si tenen molta quantitat de compostos nitrosos, faciliten, hi ha una alta incidència en aquella zona geogràfica de tumors cerebrals, i això està superestudiat. Per tant, hem de vigilar, controlar l'estat de les aigües que consumim. Jo consumeixo aigua de l'aixeta perquè em diuen que són les aigües que estan més controlades, però de tant en tant m'ho penso i dic, no sé si faig bé o no faig bé. Diuen que sí, ja veurem. Les radiacions ionitzants. Tots sabeu que quan hi ha fuita de material radioactiu d'una central nuclear, l'índex, la incidència de tumors en aquella àrea s'eleva a l'enèsima potència. És a dir, que també són temes que hem de vigilar perquè tot això pot influir d'una manera tremenda en l'aparició d'un càncer. Tot això és important, però després hi ha el que diem l'ambient, la epigenètica, el que diem l'ambient en què vivim, l'ambient que consumim, l'ambient que respirem. El càncer hereditari, a través de gens que es transmeten de mares, pares a fills, ja veieu que sobretot influeix en molts càncers d'adults. Però aquí no veiem representació de cap càncer de nens, excepte el retinoblastoma, que és un cas molt especial. No entrarem perquè no ens donaria temps. Però, sobretot, els gens formen part del que és la facilitat per heredar un càncer a l'etapa adulta. Però després hi ha tota una sèrie de substàncies del medi ambient en què nosaltres ens movem que poden influir el tabac, els aliments, certs aliments, el consum de drogues, mares que fumen, mares que consumeixen marihuana, mares que durant l'etapa de l'embaràs consumeixen tota una sèrie de substàncies que crea alteracions en aquesta estabilitat genòmica i que facilita l'aparició d'un càncer. Per tant, és important la genètica i és important l'epigenètica, és a dir, tot aquest ambient que envolta l'individu. Perquè els nens d'avui en dia són el futur de demà, hem d'intentar que els nostres fills, que els nens, es moguin en un ambient saludable, prenguin hàbits higiènics, dietètics, normes de conducta, prevenció de tot tipus, les vacunes per intentar evitar problemes el dia de demà. Perquè si busquem, els metges estem molt acostumats a fer l'arbre genealògic de malalties i és molt raro trobar una família en què no hi hagi algun antecedent de càncer. És raríssim, sempre hi ha l'excepció. Però quan faig la història d'un nen i començo a preguntar, sempre hi ha un avi, un tiet, etc., que va tenir un càncer. Això no vol dir, quan pregunto, no vol dir que siguin els culpables del càncer del nen, ni molt menys, però sí que ens parla de que si en una família hi ha molts antecedents de càncer, alguna cosa està passant en el genoma d'aquest nen. Els adults, si es cuiden, tindran uns fills una mica més sans i amb menys risc de tenir un càncer. Aquests nens, si es cuiden, si els cuidem, quan arribin adults, ells tindran uns altres fills que també tindran menys risc de tenir càncer. Perquè la medicina ha avançat moltíssim, però a mi m'agradaria més prevenir que no tenir que curar. Quins són els signes que ens poden fer pensar que un nen té càncer?
jo diria que per al públic en general és molt difícil detectar un càncer. Però podem dir que hi ha una sèrie de dades que ens poden fer pensar, aquí hi ha unes quantes, doncs un nen que canvia el caràcter de cop i volta, un nen molt tranquil, es torna irritable, es baralla, canvis de caràcter, mals de cap continuats. Els nens també poden tenir mal de cap, però un mal de cap intens que els desperta a mitjanit, que els fa vomitar a mitjanit, això que deia abans, el creixement de la panxa de forma ràpida, hi ha una sèrie de dades, però jo diria que als nens els hi agrada, el seu principal treball és jugar. Un nen que es torna trist, que canvia l'actitud, hem de saber entendre que a aquest nen li passa alguna cosa i hem de fixar-nos. I què podem fer? Doncs l'únic consell que us puc donar, anar al metge. A vegades m'he trobat en famílies que em diuen és que el nen estava bé, per què tinc que anar al metge si el nen està bé? Doncs no, precisament el nen, en tota l'etapa des que neix fins que arriba als 18 anys, pràcticament, és un organisme viu que està en creixement i en evolució. I aquesta evolució pot fer molts canvis i té que haver una persona que ho controli, i aquesta persona és el pediatre, és l'expert que controla i que pot veure i diagnosticar ràpidament si un nen té alguna cosa fora de lo habitual. Per tant, si durant el primer any de vida les mares porten el nen, el petit, cada mes al pediatre perquè canviï l'alimentació, perquè li digui el que té que fer, perquè li posi vacunes, perquè tal, perquè qual, després, fins que s'arriba a l'etapa adulta, s'ha de continuar anant al metge. Una vegada o dos és millor a l'any, però s'ha d'anar. I davant de qualsevol dubte, doncs s'ha de consultar ràpidament. No, esperaré a què? No, s'ha de consultar. Més val anar una vegada més i donar molta feina al pediatre que retrasar el diagnòstic. Ja dic que el metge és l'únic, el pediatre, que pot visualitzar amb temps suficient la possibilitat de que hi hagi alguna cosa que no entra dintre del camp de la normalitat. I una vegada tenim un càncer, què podem fer? Cirurgia, quimioteràpia i radioteràpia són les tres armes històricament necessàries per curar el càncer. Però aquestes tres armes s'han d'aplicar dins de protocols multidisciplinaris perquè arribin a aquestes supervivències que diem ara. I aquests protocols multidisciplinaris tenen que ser aplicats per experts i en llocs que tinguin prou experiència per aplicar-los. Abans es parlava d'un tema, i ara em fico en alguna cosa que quasi no em pertoca, de la indicació d'una màquina de radioteràpia. És un tema molt difícil, o sigui, els que reclameu la radioteràpia aquí a Andorra, us diré que entenc molt bé la posició, potser per altres motius que no són els que s'han adduït. La medicina canvia molt ràpidament. Des que s'encarrega un aparato de radioteràpia fins que s'instal·la, es regula i es posa en marxa, passa molt temps. És a dir, que des que es compra una maquinària de radioteràpia fins que comença a ser efectiva, hi han sortit màquines molt més novedoses. Aquest és el primer punt. La medicina evoluciona rapidíssimament en aquests moments. Per tant, les inversions són tremendes. Si es vol estar al dia, aquesta maquinària s'ha d'estar renovant continuadament. I a més fa falta un equip de tècnics, metges, controladors de la irradiació, és a dir, que és importantíssim, perquè no solament és posar una màquina de radioteràpia, sinó tenir un equip que la sàpigui
efectuar de forma adequada. La millor màquina de radioteràpia amb unes mans no suficientment expertes pot ser terrorífica i pot fer més mal que bé. Per tant, a vegades no s'ha de tenir pressa i s'han de fer les coses pas a pas i de forma programada. Sí. Aquests protocols multidisciplinaris, ja hem dit que és quimioteràpia, radioteràpia i cirurgia, ja dic que han estat, no dic superats perquè es continuen aplicant, però estan sortint tota una sèrie de noves medicacions, noves teràpies, immunoteràpia, hipertèrmia, que ho puc fer des d'aquí, radiocirurgia, noves tecnologies que ens ajuden a tractar de millor manera i més tècnicament el càncer. La teràpia gènica i la nanotecnologia ens està invadint per moments. I què és això? Bueno, ara veurem una miqueta què és la teràpia gènica, però també s'ha d'anar pas a pas. Fa molts anys que parlem de teràpia gènica, però també és molt difícil aplicar-la i s'ha d'anar molt en compte per no fer més mal que bé. Ja veieu que des de la dècada dels anys 80 fins a l'actualitat, a Catalunya la supervivència s'ha anat incrementant de forma considerable i la disminució del risc de fracàs terapèutic ha anat baixant. Tot això són fonts del Registre Nacional Espanyol de Tumors Infantils i ja veieu aquí les xifres de supervivència com han anat millorant des dels anys 60 fins a l'actualitat i encara fa falta pujar a l'últim decenni. És a dir, que des de xifres inferiors de la majoria de tumors del 20% de curació fins a l'actualitat han hagut realment canvis importantíssims. Aquests canvis es van començar a iniciar amb l'inici de la radioteràpia, de l'aplicació de tècniques de radioteràpia controlades, perquè anteriorment es feia però de forma una mica irregular, i ha estat la suma de totes aquestes teràpies que estan aconseguint en aquests moments aquestes supervivències. El mateix passa amb el limfoma de Hodgkin, les leucèmies, el limfoma no Hodgkin, és a dir que tots els tumors, tots els càncers infantils han millorat en aquestes últimes dècades. Però jo sempre dic que probablement el futur serà la teràpia gènica, però dic el futur perquè en aquests moments podria resultar molt fàcil dir si jo tinc un gen que està alterat, que és diferent dels altres, que no és el que tindria que estar aquí, que està equivocat de lloc, potser en comptes d'estar aquí aquest gen tindria que estar aquí baix, però resulta que me'l trobo aquí. Bueno, amb totes les noves tecnologies que hi ha ara podríem pensar trec aquest gen i s'ha acabat el problema. Seria facilíssim, però hi ha moltes dificultats. Vosaltres penseu el que passa si jo agafo d'aquest castell de naipes i trec aquesta carta. Doncs que tot es desmorona, el castell de naipes cau al terra. I la teràpia gènica en aquests moments està en fase d'investigació perquè encara no sabem molt bé si jo trec aquest gen d'aquí, què pot passar? Que un altre gen que està per ahí s'enganxi aquí, que això s'enganxi aquí i llavors què sortirà de tot això? És a dir, que abans de fer mal hem d'estar molt segurs de que farem un bé. I, per un altre costat, en aquests moments hem arribat al moment d'humanitzar també la medicina. Tenim que pensar que no només és curar, sinó curar els nens, que seran els adults del futur, de la millor manera. Primer curar i que durant el temps de tractament aquests nens somriguin, visquin, que no sigui una etapa dolorosa i que recordin com algo terrible a la seva vida. Hem aconseguit, sí,
humanitzar una mica els hospitals, les zones infantils adequar-les, posar el psicolor, fer tota una sèrie de canvis que per arribar a que aquests nens considerin que el metge és el seu amic, que no és l'enemic, que l'infermera no és l'enemiga que li ve a punxar i a fer mal quan li treu sang, sinó que som amics d'aquest nen i l'estem ajudant. Però per això a vegades és difícil. A vegades és difícil. Tens que ambientar el lloc, fer que els nens a la sala de l'hospital tinguin tota una sèrie d'utillatges que utilitzen habitualment en la seva vida normal, puguin jugar, puguin entretenir-se amb els seus companys d'hospital, rebin visites d'extraterrestres si fa falta, fer festes, fer activitats i intentar dotar els nens de tot allò que habitualment els envolten en la seva vida normal. Aquests nens han de viure potser 1 any o 2 anys de tractament de la millor manera possible perquè sempre somriguin, estiguin contents. Nosaltres, des de la Fundació Enriqueta Villavecchia, intentem ajudar aquestes famílies fent tota una sèrie d'ajudes, dels pisos d'acollida, aportacions econòmiques per a aquelles famílies que realment ho estan passant malament perquè el cost econòmic per la família és elevat, encara que el tractament està subvencionat per la sanitat, però hi ha gastos extras que sempre, ho sabem tots, acompanyen a un malalt de càncer. Doncs mira, això és una mostra. Des de fa 30 anys, cada any portem un grup de nens a esquiar aquí, al vostre país, a Andorra. Això són les pistes de Grau Roig, si no m'equivoco, i fa 30 anys que portem un grup de 40-45 nens i passen una setmana gràcies a moltes aportacions, gràcies a la gent que col·labora amb nosaltres i els nens ho recorden i quan s'han curat, al cap de molts anys, doncs recorden aquella setmana que van estar aquí, gràcies a la qual van aprendre a esquiar o van aprendre a anar amb un barco, amb un vaixell i van gaudir de tot això. Quan han passat els anys i jo em trobo amb un pacient com aquest que, per desgràcia, per curar-se de la seva malaltia va tenir que patir una amputació de la cama, aquest noi volia ser futbolista, però va tenir un càncer amb una cama i se li va tenir que amputar. Doncs aquest nano ha continuat amb la seva il·lusió, amb el seu desig, i m'envia la foto i em diu: he creat un equip de futbol d'amputats i anem a jugar una lliga, anem a fer una lliga i aquesta lliga nacional ja està en marxa, però ara hem fet una lliga internacional i venen un equip d'italians i hem decidit fer-ho a Barcelona. Què podem fer per poder jugar en algun camp de Barcelona? Doncs a través de múltiples col·laboracions vam aconseguir el miniestadi perquè poguessin jugar. I aquests nens, aquests adults ja, imagineu per ells el que va representar. Quan una pacient com aquesta em va enviar la seva foto i em diu, en caso, quan era una nena que vaig tenir com a pacient quan tenia 9 mesos, doncs imagineu l'alegria que a mi em dona. És a dir, que és importantíssim curar aquests pacients. I què ens depara el futur? El futur ens depara moltes novetats. Jo penso que és extraordinari el moment en què ens trobem, perquè la nanotecnologia, la teràpia gènica i els nanorobots ens estan invadint a tots nivells. Tenim ja tota una sèrie de medicaments intel·ligents, medicaments que van a buscar específicament la cèl·lula tumoral perquè tecnològicament se'ls ha donat tota la informació perquè vagin directes cap a la cèl·lula tumoral. Ja s'està experimentant amb ells. I teràpies dirigides amb una sèrie de vectors que van a destruir aquell trosset de gent
que està afectat. No a treure'l, però sí a destruir-lo, a anul·lar-lo, a taponar-lo, perquè no pugui tornar a reproduir-se. Per tant, és un moment impressionant d'avenços i hem d'estar tots una mica amb el desig i amb les ganes de veure què passarà. Jo crec que en la propera dècada els canvis seran molt importants. Tinc que donar les gràcies, abans de res, a tots els meus pacients al llarg de la meva vida, perquè he après molt d'ells, molt, molt. Tot el que sé l'he après d'ells, però sobretot perquè he après a viure. M'han donat les claus per viure, i les claus per viure són disfrutar i gaudir de cada moment. Els nens tenen aquesta capacitat, disfruten i gaudeixen de cada moment. He vist nens en fase terminal i que estan dient, però porta'm allò, aquella joguina que jo vull jugar. I aquesta capacitat que els adults anem perdent conforme ens anem fent grans, jo crec que és una cosa que tenim que cultivar, viure dia a dia, moment a moment, perquè aquest moment ja no tornarà mai més. Moltes gràcies. Espera que trec aquesta. Era aquest, Bona nit a tots. Gràcies, Núria. Josep, Fundació Cristina, també autoritats i amics Joan Petit d'Andorra, que avui n'heu vingut uns quants quan vam avisar que ens havíeu convidat a explicar-nos i a portar, en aquest cas, a la que va ser una de les oncòlogues del Joan Petit, que ha agafat nom la Fundació. Miraré d'explicar-me el més bé. La meva dona, la Gemma, que també està aquí, diu sempre t'expliques desordenat. Quan expliques una cosa d'aquesta expliques desordenat. Però una mica amb l'ajuda de les diapositives i una mica amb les 4 coses que em sembla que és important, que han sortit una mica en la presentació que fèiem a la premsa, que han sortit, doncs miraré d'aportar-vos prudentment la nostra visió i la nostra experiència, que és molt diferent i pot ser molt diferent a la de molts altres pares que han passat per aquesta situació. Per tant, nosaltres, i dius que soc esportista i això no es perd mai més, això ens ha ajudat molt i, per altra banda, en aquest cas, ens ha tocat, amb un fill nostre ens va tocar, i vam mirar, amb una de les coses últimes que ha dit la doctora Núria Pardo, vam mirar de viure divertits, i sé que pot costar molt de dir això, però mirar de viure divertits, passant-nos-ho bé amb el que ens havia tocat. I havia tocat, quan te toca una cosa d'aquestes, ens toca a tots, a tota la família. A veure si sabré anar passant els... Vinga. Passo molt, aniré passant algunes molt ràpides, això perquè està barrejat l'explicació de la Fundació i està barrejat una mica dintre d'aquí les diapositives d'aquest. Aquest que veieu aquí a dalt a l'esquerra i això rient és el Joan Petit. El Joan Petit jugava a hoquei des de l'any, ja patinava des de l'any. Unes imatges que m'ha agradat portar també, que és aquelles que són d'uns paisatges també d'aquí que van fer amb la seva germana una excursió i fotografiat amb els cavalls d'allà dalt. Aquesta és la vida que fem una família que mai ens pensàvem que ens donarien una bufetada tan gran com era aquesta que desconeixíem del càncer infantil. En principi ets desconegut. Tinc que dir-vos que hem estat, i això sí que ho dic amb molt d'orgull, hem estat privilegiats de tindre un fill amb càncer. En tenim 3 més. Nosaltres sempre diem que tenim 4 fills i el Joan el tindrem sempre. Allà veieu fent castells a la platja, amb la gorra de protecció per al tema del sol, important, celebrant el Nadal. En Joan va néixer el 24, diem que el va cagar el tió, i el dia de la Palma. Per tant, són escenes d'aquestes que tots heu viscut a casa amb els vostres fills i tal. Coneixíem pares, coneixíem familiars, coneixíem altra gent que havia passat per aquesta situació. Nosaltres no som de Barcelona, som de poble.
el càncer ens ha tocat, i parlaré una mica també de la incidència que té els que som de comarques, amb tot el tema que et comporta, tot el desgavell i l'altabaix que et suposa, tot el tema del tractament. Als nens els agrada jugar, del càncer n'hem fet una festa. Nosaltres, ho ha dit bé la Núria i tal, i potser repetiré coses, hem après del Joan Petit. És a dir, els pares, quan tenim un fill en aquesta situació, ens donen molta força. És a dir, nosaltres no ens pensàvem que el fet de passar aquesta situació ens faria... Molta gent ens diu, com és possible que passant en aquesta situació encara us veieu amb cor d'haver traslladat, de continuar, després de 20 anys, de continuar treballant i fent per als que en aquests moments o en un futur s'hi trobin. Per nosaltres l'aprenentatge va ser tan gran i tan brutal que ens va ensenyar el Joan Petit amb el tractament, amb la seva manera d'estar. Ho deia la Núria abans, fer una punxada, passar una quimioteràpia d'un passe de 10 hores per un nen de 2, 3, 4, 5 anys, fixeu-vos per una persona gran, és un aprenentatge brutal i que per tant ens donava molta força a nosaltres. Tinc que dir-vos també una altra cosa, que és que valentes que sou les mares, que valentes que sou les dones en situacions d'aquestes. No ho som tant a vegades els pares, amb això. I amb això també és una lliçó que ens doneu, diguéssim, les mares que sou els que heu criat més els fills. De la festa aquesta, doncs ja fa anys, vam fer-ne un Joan Petit, un gegantó, que els tenim als hospitals i va per cada any. L'any passat el vau tindre aquí a Andorra, el vau tindre a l'Hospital de Meritxell, fa companyia a les plantes de pediatria, la pediatria oncològica, i és l'homenatge que fem a un nen que li ha caigut el cabell. Sabeu també, i aprofito també la diapositiva per explicar que els nens amb el tractament actual, nens i nenes, un dels efectes que té és la caiguda del cabell. El cabell, una vegada has fet el tractament, aquest cabell torna a sortir i torna a donar força. Per tant, és un efecte benvingut. També, per altra banda, ho hem patit com a pares i ho va patir el Joan, que miràvem de fer vida normal, d'anar a l'escola, és a dir, el fet de patir un càncer no vol dir que deixis de fer el que feies habitualment. Si anava a nedar, si tenia que anar a entreno de hoquei, anava a entreno de hoquei, és a dir, quan ell es trobava bé, la situació que tenia que fer era aquesta. I per tant, per nosaltres normalitzar aquesta situació i no amagar-lo, no li posàvem la gorra, però sí que veiem aquesta mirada que a vegades es té quan hi ha una persona que veus que li ha caigut el cabell o que li han caigut les celles i això. Tot això és un bon símptoma perquè continuem estem vius i tornarà a tirar endavant. Hi ha un AUCA, que també en el llibre també us explicarem, que ha servit per fer molta pedagogia i és aquest joc que nosaltres vam fer als hospitals. Quan us deia abans que passàvem moltes hores amb la quimio que ens va tocar, doncs ens inventàvem jocs. I el joc forma part, diguéssim, d'aguantar bé totes aquestes tandes. Què fèiem? Doncs aquesta és una anècdota que expliquem a cada festa i que anem per les escoles. A l'hora de dinar, quan et porten i estan passant per via tot el que és la carboplatin, vincristina, tots els fàrmacs aquests, que el Joan amb 2 anys sabia els noms del que li passaven, o sigui, increïble, doncs una vegada havia acabat de menjar, la taula aquella que et porten per al llit per menjar és una pista de hoquei fantàstica. Poses 2 gots, agafes una oliva o agafes un tros de paper i amb la cullera jugàvem. La cullera s'ha convertit en el símbol de la fundació i la cullera la regalem a tots els nens i a tots els col·laboradors que hi ha, que per cert me'ls he deixat al cotxe perquè us els volia regalar avui. Però bueno, anem passant. Aquest és el Joan. El Joan va passar una situació molt crítica perquè el tumor que ens va tocar a nosaltres era un tumor cerebral, un tumor del sistema nerviós central situat en una molt mala ubicació en el cervellet i per tant dels 3 tipus de tractament que hi ha, que serien la quimioteràpia, la radioteràpia i la cirurgia, que a vegades pot ser molt efectiva, doncs aquí era pràcticament van fer una virgueria els neurocirurgians en mirar d'extirpar tot el que es podia rascar i tot el que es podia treure.
Fixeu-vos que amb la situació aquesta, i estem en una situació pal·liativa, doncs nosaltres sempre diem que ens van regalar, aquesta gent ens va regalar 3 anys. Vam tindre el tumor en 2 anys i vam sobreviure fins als 5 anys sabent que és un tumor que actualment encara és d'aquells que no el podem curar al 100%. I és en aquests moments la Fundació, els últims 5 anys, 6 anys, que està dedicant, és a dir, com a fundació, ja hi ha fundacions que treballen dins dels hospitals, hi ha fundacions que treballen amb el tema com la Sanca, amb el tema de desplaçaments, amb el tema de llocs d'estança pels pares quan ens hem de desplaçar a Barcelona buscant pisos i tal, és a dir, mirant de pal·liar els efectes que té sobre la família. Nosaltres vam decidir, el patronat i la fundació, que tot el que recaptéssim en els últims anys de fer un gruix paquet per recerca amb tumors que de moment no estan curats. I portem, des del 2000, els primers anys vam col·laborar amb la Fundació Vilabèquia. La Fundació Vilabèquia està fent un treball molt important i està dintre, està a l'Hospital de Sant Pau i està a els diferents hospitals. Doncs nosaltres vam decidir en els 5 hospitals de referència que els que som de comarques ens trasladen, que serien Sant Pau, Vall d'Hebron, Sant Joan de Déu, Hospital Parc Taulí i Can Rudi, són els 5 hospitals que els que som de Catalunya i de fora de Catalunya ens trasladen, ens toca la derivació, perquè ni el Trueta de Girona, ni a Lleida, l'Arnau de Vilanova, ni el Joan 23 de Tarragona, no es tracta oncologia pediàtrica, per el grau d'incidència que heu explicat que tenia el càncer infantil. Per tant, per nosaltres sí que entenem que aquests 150 casos nous que es deriven cada any a casa nostra, doncs és normal que es vagi a buscar els millors especialistes. Aprofito aquest tema per dir-vos que, com a pares, et fa sempre la pregunta de si es pot fer alguna cosa més. Primer, què has fet malament o què no has fet a temps per detectar el tumor. Perquè has anat al pediatre i teníem el mal de cap, però no se sabia detectar. És de difícil diagnosis i ens ho diuen ells. Per tant, confiança total amb els equips que tenim. Tenim uns bons, jo diria els millors per nosaltres, equips d'oncologia pediàtrica que hi poden haver-hi. I els hem de donar-los totes les armes i els hem de donar-los els màxims avanços. I per nosaltres és important que no quedi res per fer. I quan jo els deia no tireu la tovallola, no la tireu fins al final. És perquè a la mínima possibilitat que hi hagi, aquell nen, ens deia l'infermera que li passava la quimio, diu, aquest nen, 5 anys enrere, no hagués viscut els 3 anys o 4 que li heu pogut, quasi 4 anys que li heu pogut regalar. Per tant, aquest és el veritable regal, i quan el veieu riure i el que ens va regalar i poder anar de vacances, poder vindre a Andorra, poder estar per aquestes muntanyes, és un dels altres regals que vam poder fer. Que veieu el gegantó amb les infermeres del torn de nit de l'Hospital de Sant Pau, que també el cuiden, i també el disfracen i també li fan una mica de totes les coses. Nosaltres sempre hem pensat que el càncer s'ha de tractar de manera festiva. És a dir, ja hi ha prou dificultats com perquè en els equips d'oncòlegs no hi sapiguem anar-hi amb una actitud que els ajudi. No al contrari, que a més de lluitar contra una malaltia puguem tindre en els pares, en l'entorn del nen, malalt. És a dir, per nosaltres és molt important, i això ho sabeu, tant dels grans i això, que el que esperes en aquesta situació és que et vinguin a veure gent, que et vinguin a riure, a passar-ho bé quan estàs ingressat, que tinguis tota la capacitat de que aquells moments que tu el que necessites és energia i el que va molt bé és que et transportin això. I per això és molt important a Sanca, com a fundació, tota la feina que us està fent des d'Andorra. No sabeu, el que ajuden aquestes entitats. Hi havia tant el doctor Cubells com el doctor Sánchez de Toledo de la Vall d'Hebron, se'n va ocórrer en una conferència d'aquestes i jo vaig dir, quan vaig presentar la fundació, vaig dir les fundacions no haurien d'existir. Vaja cosa vaig arribar a dir, perquè em van renyar molt i em van dir, Joan, no tornis a dir mai més això. Les fundacions esteu cobrint totes unes necessitats que nosaltres només mirem la part mèdica, però no mirem tota aquesta altra part que és tan important per nosaltres. Quan parlàveu abans dels desplaçaments, ostres,
van ser molts anys, molts viatges, molts quilòmetres, molts desplaçaments, arribar molt agotat, mirar-ho de fer amb el nostre cotxe, emportar-nos el kit de vomitar, sobretot no us deixeu mai el kit de vomitar quan aneu a tractament, i anar ben preparats en aquest sentit. Per tant, per nosaltres, l'aprenentatge que vam fer en tot aquest sentit ja podeu pensar que ha sigut molt gran. Aquesta és una festa de presentació a l'Hospital de Sant Pau que es va fer el 2010 del Gegantó. Aquestes són multituds de les festes que hem fet. L'any que ve farem el 20è aniversari de la festa Joan Petit a Vilafranca, que ja l'estem presentant. Aquest any ha sigut a Reus i aquí falten els últims, però sí que teniu que és aquest d'aquí, que és el vostre, és el d'Andorra, el 2018. Aquí, a través, diguéssim, de la SANCA, la Federació de Hockey d'Andorra, el Ministeri de Salut d'Andorra, Enbanc i altres entitats i empreses del teixit empresarial d'Andorra, vam tindre la sort de tirar endavant un dels projectes que era d'aquelles necessitats que no teníem cobertes i que resulta que hem donat resposta no només en el càncer infantil en quant a alimentació, sinó en el càncer de grans, perquè és aquell llibre que després molt ràpidament us diré, que és aquests efectes secundaris que hi ha durant el tractament, que serien els de vòmits, els de diarrea, el de restrenyiment, el de llagues, el de sequedat a la boca, el de falta d'empassar, doncs quins aliments poden anar més bé per pal·liar aquests efectes que hi ha. Encara no hem trobat l'aliment curatiu que curi el càncer, ni hem trobat l'aliment, però sí que ens hem d'alimentar i hem d'estar forts per la tanda següent de quimio, per la tanda següent de radioteràpia, per tots els, per suportar els tractaments tan durs que a la vegada també ens diuen els oncòlegs que són efectius, és a dir, que a vegades fumar-li una bona castanya en la cèl·lula tumoral que hi ha, però ens deixa desmanegats o ens malmet altres cèl·lules i per tant per nosaltres és bo que aquests efectes secundaris que generen amb els fàrmacs aquests d'aquí, aquests aliments ens vagin bé per tornar a estar en forma per tirar endavant. És important amb això que també ens han col·laborat no sé quants cuiners d'Andorra que ens han regalat les seves receptes per ajudar en aquesta situació quan estiguem bé. Important també, i m'explico fatal, però important, cuidar en el cuidador. És a dir, quan hi ha el nen malalt és el més maco que hi ha poder-lo cuidar, però el cuidador fa un desgast molt gran, això ho sabem els que fem esport, fa un desgast molt gran físic. Psíquic també, però físic encara més. I no te'n dones compte aquests anys i resulta que quan has passat tota la fase aquesta d'aquí, et surt tot el cansament aquest que no l'havies experimentat, que no tenies temps de cansar-te, o sigui, en aquells moments no hi ha temps de descansar. Les festes torneig surt bastant perquè ha sigut una mica la nostra manera de difondre, a través de l'esport, de difondre que tot i estar en aquesta situació, penseu que el Joan anava a fer radioteràpia amb patins. Per tant, entràvem a la zona aquella i veies, recordo, entrar i veure tot de persones grans que es anaven a irradiar i teníem preferència perquè entràvem dels primers al dematí perquè era el d'allò i estàvem molt de temps per situar-lo, era en el cervell, per tant, ha d'estar molt ben controlat, molt ben protegit i tot això, diguem-ho així, és gràcies també en els professionals que tenim. O sigui, tinc que dir que sempre com a pares pensava, escolta, i si ens anéssim als Estats Units, i si ens anéssim i el que s'hagi de fer que es pugui fer. És a dir, una de les converses que teníem en els despatxos dels metges eren si nosaltres mateixos veiéssim que aquest tumor actualment el podem curar a Nova Zelanda, a Austràlia, a Estats Units, nosaltres mateixos us agafem a tots plegats i ens anem cap allà. Tenim que dir que això, actualment a casa nostra, els podem tractar com a qualsevol part del món i això per nosaltres és una tranquil·litat de tirar endavant. El Joan, ell deia, jo quan sigui gran vull jugar partits de veritat. És una frase que deia.
I també li deien als seus metges, els deia per què jo tinc un tumor i els altres nens de la classe no el tenen. I l'explicació us l'ha donat abans la Núria. És a dir, hi ha cèl·lules, el doctor li deia, si tinguessis una piga i aquesta piga fos dolenta, la trauríem, faríem cirurgia i la trauríem. El que passa que tu t'ha tocat tindre-la en un lloc que no podem tractar-la i no la podem treure tan fàcilment. En el Joan, abans us he dit al principi del començar, aquesta ha sigut la nostra manera i admetem que cada pare i cada família porti la seva malaltia a la seva manera, però per nosaltres, en el Joan, amb 2 o 3 anys, mai li vam amagar la realitat que tenia. Inclús, amb el tema, ara venen les festes de Nadal, i per nosaltres a casa ja ho podeu pensar que el tió, el pessebre, els reis, estàvem a l'hospital i un dia va dir els reis també passen pel cel? També passen pel cel. Per tant, per nosaltres, penseu que encara hem de fer molta feina pel Joan i per tots els Joans que hi siguin en un futur. Quan veieu aquests nens i aquesta pedagogia que fem de que el tabú que hem tingut tots aquests anys per pronunciar la paraula càncer i càncer amb els nens que coneixen altres amics seus que tenen aquesta situació són més forts, més valents, o quan a casa coneixen un avi, una àvia, un familiar que està en aquesta situació, els tornem més forts, els tornem més valents. Fem moltes coses. La fundació aquesta va néixer a Blanes, nosaltres som quan hem dit, és una fundació que ha nascut a comarques, no és a Barcelona. A Barcelona ja hi ha fundacions i hi ha associacions que fan molta feina i nosaltres vam estar molt ben acollits, però el que sí que podem fer és divulgar-ho i recaptar, i una de les maneres de recaptar això és el Jardí Botànic Mari Murtra. Cada any per Sant Joan, la festa de Sant Joan, fem una explicada de contes amb música. És una passada al lloc, us convidem si algun any, no a la Rebella hem de fer tots la Rebella de Sant Joan, sinó el dia de Sant Joan a la tarda fem aquesta jornada, passo molt ràpidament, clar, l'escenari és impressionant, ens col·labora. El gegantó que es va presentar, ens el van regalar, va ser un disseny de la Pilarín Vallès. Veieu aquella doctora que hi ha allà al costat de la Pilarín Vallès? A veure com va al costat de la Pilarín Vallès hi ha una doctora rossa molt guapa que surten aquí que estaven a la presentació. Una altra cosa que fem i també ens ha servit a totes les festes i això és a l'Hospital dels Ninos. Els nens han de perdre la por, anar al pediatre i a revisar-se. És a dir, ser amic del metge t'ajuda a que quan et trobes una cosa que realment el que deia abans, és a dir, si un nen està trist i no es troba bé, doncs li està donant tota una lectura a tot plegat. Explicar-li també al nen, i us explicava abans, en el Joan li dèiem, ara et punxaran, i quan et claven una agulla d'aquelles i les venes ja pràcticament estan totes fetes malbé, i això comporta aquest passi tan llarg, és dir-li la veritat. És a dir, les punxades fan mal, però les punxades són per curar, també. I aquí veieu amb un nino pesant-te'l, fent la inspecció i tal. Una de les altres coses que m'agradaria explicar-vos i és que és un oferiment que us faig a Andorra, és fem un Premi Joan Petit de conte infantil. Nosaltres vam passar moltes estones als hospitals llegint contes i vam dir, ostres, hem de fer un premi literari Joan Petit. Estem buscant alguna fundació, alguna entitat. A Andorra teniu els Premis Carlemany de literatura que anar d'un premi gran i això ens donaria molta ajuda per poder continuar tirant. Portem ja 6 edicions, però així ho expliquem. I aquests són els llibres que hem editat i que portem als hospitals, a tots els hospitals on hi ha oncologia familiar. Aquest és el premi, les bases. Una altra cosa que fem és divulgació. Si avui contem amb la Núria, que ja des de fa molts anys ens col·labora amb tot el tema de difusió, es pugui explicar, o sigui, pugui sentir per part directa de la manera planera que ha explicat el tema del càncer infantil, penso que això és una lliçó que hem de mirar-la d'escampar i d'aprofitar-la al màxim possible. Heu comentat abans que a Andorra teniu ja una cosa que serà més popular, que és la caminada. Fem caminades també, dintre del que és la festa, fem una caminada nocturna, portem 9 caminades nocturnes a Malgrat de Mar, és una de les altres activitats que fem, o sigui, hi ha moltes activitats. Exposicions fotogràfiques també,
que expliquen del Tino Soriano, que ens els va cedir la Fundació Enriqueta Vilavecchia, doncs que, tot i ser en blanc i negre, són imatges que algunes d'aquestes, tot i que són molt colpidores, però que capten molt bé tots aquests moments que hem viscut a dintre dels hospitals. Hem anat a explicar en els hospitals i això, a la Fundació, hem anat a explicar contes, a passar bones estones, i això és el que us deia abans, és a dir, ostres, riem, passem-nos-ho bé, perquè segurament que són de les coses que t'emportaràs i que prendrà. I acabo amb el llibre que és molt vostre, aquest llibre, que és el Culleres que cuiden. Vam posar-hi aquest nom, va haver-hi el perill de posar-li en el títol amb el dissenyador que posar Culleres que curen, perquè Culleres és el símbol de la fundació nostra, però malauradament les culleres no curen, però sí que ajuden a cuidar, i és aquesta guia d'alimentació per a infants i adults de càncer. I el receptari que ens han regalat des del Joan Roca, la Carme Ruscalleda, el Nando Jovany, tots els d'aquí a Andorra, 4 cuiners d'aquí a Andorra que tenen les seves receptes, doncs tot aquest projecte és gràcies a vosaltres. I aquest d'aquí és el Joan Petit, que una de les frases que deia quan estàvem bé, deien estic content, doncs és la frase que acaba una mica amb tot allò. Gràcies Andorra, gràcies Jacqueline Prader per haver-nos convidat i per poder explicar-vos i per estar al costat vostre, i a la Sanca per tota la feina que feu des d'aquí, del Principat. Ja està. Bé, moltes gràcies. Sens dubte ha estat una conferència, una xerrada que a tots ens ha colpit emocionalment. Jo diria que fins i tot ens ha tocat la fibra més sensible perquè quan parlem dels infants, evidentment tota sensibilitat s'aguditza molt més. Gràcies. I ara, si teniu alguna pregunta que fer...